Avui som en el barri de Casserres de Vila, on hem arribat gràcies a aquest Renault Megane elèctric que m'han deixat els meus amics de Punic Auto. Aquí coneixerem la història d'una dona que va perdre sa mare molt aviat i que va passar mitja vida en el barri de la Marina. Comencem, la cadira dels majors. I per l'altra van els pinxos, a la plaça les trobaran. Aquesta setmana parlarem amb una dona que acaba de complir 94 anys. Ell i les seves germanes més grosses nasqueren a Mallorca, on els seus pares anaren a viure després de casar-se. Quan només comptaven 13 dies de vida, sa mare va faltar i hagué d'anar a vida a un poble de sa part forana per, anys més tard, viatjar i vi sense seva padrina. Avui se seu a sa cadira dels majors, na Joana Rosauro, Escandell. Joana, com estàu? Molt bé, gràcies a Déu. Bueno, aquí en el solet s'està perfecte, eh? Està molt bé aquí. Teniu un jardí ben guapo, que es serres? Sí. Jo no sé si ella venim a la sombra i està molt bé. I aquest hortet que heu fet per aquí, vos he ajudat a fer-lo o no? O el fa altra gent? No. Ja està bé, que treballin els altres, no? Fa molt de temps que estàu aquí a Casserres? Uns 3 anys. 3 anys. Bueno, i us tracten molt bé, no? Sí, gràcies a Déu. Així és. Quants anys teniu ja? 94. 94? Així mateix no ho pareix, eh? Pareix que en teniu 72 sí. o 3. Fa molt que els heu complit. El complit dia 13. De cap mes. El dia 13 de desembre. Que era dimecres passat. Dimecres passat. I bueno, Santa Llòcia. El dia de Santa Llòcia. Sí, us feren molta festa aquí. Bé, doncs el meu fest ho vaig celebrar una miqueta. Ah, molt bé. Varen dur una tarta i van posar les espalmates i van encendre i em van dir i el meu fill ho gravava amb allò i això va ser la festa, però no m'ho pensava, perquè pensava que no m'entren avui. I se'n varen recordar. I que se'n va, clar, sí. Clar que sí. Clar que sí, clar que sí. Bueno. I què, us tenen res privat de menjar o poguer-ho menjar tarda sense problemes? No, només els peix no vull. Peix no vull. Peix no voleu? No. Bueno, idò. I ara m'he posat que la carn tampoc no menys. Bueno, però hi ha altres coses, hi ha llegum i verdures i fruita. Llegum no en donen aquí quasi. No en donen de llegum? No. N'haurien de dar més, a lo millor. Sí, sí. N'haurien de dar més. Ja els hi direm, ja els hi direm, a veure si poden posar més llegum. Explicau-me, on nasquereu vos, Joana? A on? A on nasquereu? A Palma. A Palma. A Mallorca. A Palma de Mallorca. A Son Alegre. Son Alegre. Que allí hi havia un va passar Santa Catalina, ve venia un com un torrent. Sí. I hi havia una taulera. Una taulera. I el meu pare hi treballava. Ah, que el vostre pare treballava allí. Sí. El vostre pare, clar, vos sou Joana Rosauro Escandell, sí. El Rosauro que no és molt eivissenc. No, és foraster. Ah, no, foraster. No, és per València, no, per Palència. A Palència? Sí, això no, és a Castella sí. i Lleó, per allà. Allà. Així és. I el vostre pare, on va conèixer la vostra mare? A Eivissa. A Eivissa. I llavors quan es casaren? Es casaren i se'n van anar a Palma. I vos anàreu cap a Palma, així és. Va, se'n van anar ells i vos es quereu a Palma. Llavors van néixer les 3 germanes. 3 germanes allà? 2 germanes més. Teniu 2 germanes més grosses, teníeu? Sí, i una grossa salta i ara és petita. I vos éreu escaganiu, que li deien. Escaganiu. La vostra mare tingueu la desgràcia de no poder-la conèixer. No la vaig conèixer, no. Sí. Com va estar fet això, que es va morir dies després de vos néixer? No, després de néixer, quan li va sortir un gra, i no va fer cosa dolenta, i va morir. 13 dies després de vos néixer, veritat? Sí.
I llavors a vos on us dugueren? Cap a Maria de Salut, a una dida. A una dida. I vaig estar 19 mesos. 19 mesos amb aquella dona que us dava de mamar, no? Dava de mamar. I quan me van baixar, la padrina me va agafar i vaig quedar amb ella. La vostra padrina, a què li era la vostra mare? No, eren amigues. Amigues? Perquè eren una lliça en aquestes totes dos. Així és. La vostra padrina com es deia? Pepa Torres Serra. I d'on era ella? Bueno, era d'Eivissa. D'Eivissa, però no sabeu de quin poble? O no, de quina casa no, li deien no, i això? No. Així que ella us va fer de mare? Us va fer de mare. Li vaig dir, sempre li he dit mamà, o vaig dir mamà. I el home el és papà. És papà, així és, bueno. I amb ells vengueu cap a Eivissa, tornar-ho cap... Van tornar cap a Eivissa i la mamà em va posar a fer feina, Estava a una residència dels Foll dels Molins, dels militars. A les residències militars? De cuinera, ella era cuinera. Ella. I jo estava que nostra. Però quan vaig tenir ell, serà poc de treballar, em vaig posar a fer feina. També, en seguida, no? Això. A un hotel, sota l'Espanya. Sota l'Espanya. I vaig estar-hi, no ho sé, molt de temps. I llavors ja me vaig cansar i me vaig quedar a casa nostra. I què fèieu? Què fèieu? Habitacions netes i... Feia habitacions i llits i això. I llits i aquestes coses. On era ca vostra, aquí? Estàveu a Vila, entenc. Carrer d'enmig. Ah, el carrer d'enmig. Allí a la Marina. A la Marina. A la Marina. Calle Mayor, que li diuen. Però nosaltres li diuen el carrer d'enmig. El carrer d'enmig. I el vostre, l'home de la vostra padrina, ell de què treballava, de què feia feina? De pescador. De pescador. Estava embarcat amb la barca, anava a pescar. La barca era seua o era d'algú altre? No. Era d'algú altre, veritat? No. Així no m'estranya que potser heu avorrit el peix, de tant menjar-ne, no? Que n'hi devia haver quasi cada dia de peix. Quan vaig venir aquí em van demanar si m'agradava tot, vaig dir que el peix no, i no me'n donen. No me'n donen, eh? Així no és perquè us faci mal, sinó perquè ja l'heu avorrit, que l'heu feix. Bueno, i tinguereu temps d'anar a escola o no? Ahir vaig anar, però vaig tenir molt de cap i no vaig prendre de dirigir ni d'escriure. No en sé. On anàveu a escola? Llavors les al·lotes de la vostra edat on anaven a escola? A la graduada. Ah, a la graduada. Mm. Volen recordar-ho d'alguna mestra que tinguéssiu allí? No me'n record. I això a l'edat... En quina edat començàreu a fer feina? Quedàveu a l'hotel Espanya? Quants anys devia tenir? Tenia 15 o 16 anys. 15 o 16 anys. Així. I allà en el carrer d'enmig, volen recordar-ho dels veïns que teníeu? Sí, els veïns, no me'n recordo. Hi havia Can Josep Poet, hi havia en Joan dels Plàtanos, hi havia en Francisqueta, en Josep Bel, tot era com una família. Així és. I baixàveu baix a jugar, en el carrer? No, nosaltres teníem una planta baixa. Una planta baixa, idò. I les nines ens ajuntàvem i jugàvem, i les mares feien el que havien de fer. I deia que no anàssiu lluny o no? Podíeu anar per tot Vila? Podíeu anar per dalt Vila i pujàveu o no per la penya? No, estàvem per allí. Estàveu per allí, però? Allà on anàvem més era en el moll. En el moll. Ara hi ha llocs, iates de lujo, que diuen. Sí. Llavors no venien aquestos barcos, no? Llavors hi havia les barquetes d'anar a pescar, que hi havia les barraques, les peix. Sí. Que això ara ja no hi és. Allí, invertinat, anàvem a les barraques a prendre solet, anem, i anàvem allà i preníem el sol. Llavors ens veiem els pares i la gent que s'anaven a pescar. Encara em deuen recordar de les xerxes estirades pel moll. Jo em pareix allò que encara era més polit que el que hi ha ara. Sí. Segurament, sí, eh? Sí. Ara en queden poques de barques de pesca. Cap. A Eivissa. Cap. No sé si encara queden una. Una o dues i poques o, més. O si ja són. Molt poquetes. Bueno, i us casareu pronta o no? En els 25 anys. 25 anys. Sí. I qui era el vostre home? Un carrer d'en Toni Mesquí de marit.
Toni Mesquida i com el coneguéreu? Bueno, el Sant Joan com feien per la plaça, els passatges de la plaça, anàvem per amunt i per avall, per amunt i per avall. I van començar així. Va començar a venir de vora vostre, no? De vora jo, i llavors es va demanar un dia en el cine i tenia molta vergonya d'ell. Ell? Ell. I llavors ja van seguir, cada dia ens veiem, quan ell, antes d'anar a pescar, venia a veure i s'anava. També era pescador, ell? Ell era pescador. Que era vasí també de la Marina, de per allí, o...? Sí, també era des carrer de la Mare de Déu. Des carrer de la Mare de Déu, així és. I a quin cine anàveu? Anàvem a la Serra o a les Pereira, segons la pel·lícula que feien. I això hi podíeu anar els dos tots sols? O havíeu de dur companyia? No, duent companyia. De la carabina? I qui us feia de carabina? La mare d'una padrina de la meva filla. Ah, de la vostra filla. Ell a vigilar, no? Vigilar. Anàvem al cine i com hi havia ball també hi anàvem a ballar i així. Us agradava molt el ballar? De ballar m'agradava molt. D'aquest de Ferrat, que li diuen? De Ferrat. Així és. Perquè la vostra mare devia anar de pagesa, o no? De pagesa, sí, sí. Va arretar tots que té i va de pagesa. Així és. I no s'ho va llevar quan va anar cap a Palma? Perquè molta gent, no ho sabeu d'això, no ho sentit a dir. Molta gent que llavors anava a Mallorca i com allà no s'estilaven així, es vestien de curt. Una tia de la meva mare, que era la tia Isabel, anava vestida de pagesa allà. Anava vestida, així és. I dèieu que començàreu treballant a l'Hotel Espanya. Llavors, on més treballàreu? Llavors me'n vaig anar d'allí i anava per les cases. A les cases, a ajudar. A ajudar. Sempre aquí a Vila, veritat? A Vila, sí, sí. A Vila. A Vila. I festejàreu molts anys en el vostre home o no? 60. No, quants anys festejàreu amb ella? 6 anys. 6 anys. Bueno, així us ho prenguéreu en calma, no? I llavors... És que hi havia pocs nombres. Hi havia pocs canets, Pocs canets per comprar mobles. Ah, carai. I cada setmana, quan feien les parts, que deien, em deia a sa mare, mamà, he guanyat això. I sa mare li deia, bueno, no necessita tant. I li dava la meitat i la meitat per ell. I guardava per... Per poder casar-se, per casar-vos amb vos, per casar-se amb vos i comprar tot això. I on vos anàreu a viure? El carrer Fosc. L'Escarrer Fosc, això és a la penya? L'Escarrer de la Mare de Déu. Allí a la penya. I bueno, allà hi fèreu molts anys? Hi va néixer el meu fill de 19 anys, per mi. 19 anys, quasi una vintena d'anys, I a quina església us casàreu? A Sant Elm? O a quina església us casàreu? Sant Elm. Sant Elm, que era el que pertocava, no? Hi havia el padre Alberto. Ah, el padre Alberto. I llavors fer-ho convit o no? A casa meva sogra van fer un convit una mica de xocolata i d'enxamades i eren uns quatre vecins, diguem. I així va ser. El viatge de nòvios no sé si s'estilava llavors. No, no. No, si s'estilava no hi anava. No hi anava. Hi podíem anar. Claro. Hi havia que guardar sous per altres coses, per viure. Per altres coses, sí. I va pescar molts anys el vostre home? Hasta que es va jubilar. Hasta que es va jubilar fent de pescador. Així mateix. Bueno. I llavors els vostres fills, dèieu que el vostre fill gros va néixer allí, en el carrer Fosc. Sí. En el carrer Fosc. I llavors, on visquereu més? Vam viure d'allí, com va anar? D'allí vam estar allí sempre. La meva padrina tenia aquesta planta baixa, i la vam poder canviar per un pis. Ah, molt bé. I em van anar en els pis, però ell ja havia mort. Ja, exactament. Molt bé, molt bé. Bueno, explicau-me els vostres fills on anaven a escola. A la graduada també. Sí. Ells sí que saben llegir i escriure.
Però jo no. Bueno, i en quins jocs jugàveu vos quan éreu petites, les al·lotes? No jugava molt. Fèiem vestides per les muñeques. Ah. Cosíem allí. Cosíeu. Sí, sí, sí. I vos us ensenyaren a cosir? Sí. Sí? Sí. Amb qui anàveu a cosir? Amb qui us va ensenyar a cosir? No, sa mamà. Sa vostra mare, sa vostra padrina. I sabeu fer algun tipus de punt concret? No, o només cosia? No, una cosa, diguem, feu una pastilla i el que fos, posar pedaços en els calçons dels homes i així. Així és. Expliqueu-me quins negocis hi havia a la Marina, perquè ara tot això ha canviat, un passatge per allí, i veu negocis que cada any canvien els negocis. Ja no queda res del que hi havia antigament. Perquè anàveu a comprar a la plaça? A la plaça. A la plaça, veritat. I a la pescateria no li anava perquè el meu home m'agrada de peix. No us feia falta anar-hi. Havíeu fet molt de peix net o això s'encarregava el vostre home? No, havia de fer net jo. Havíeu de fer net vos. Bueno. Se us dava bé es cuinar? Eh? Es cuinar? Sí, m'anava bé, sabia bastant jo. Què era el que més us agradava fer? O havíeu de fer bullit de peix? Bullit de peix i arròs. Fèiem quasi sempre arròs. Quasi sempre arròs. Sí. I algun dia de festa us agradava anar de festa o no a ballar? Deu que no, sí que us agradava anar a ballar, no, el que no sé si teníeu temps. Quan eren casats ja no anàvem enlloc. Ja no anàveu enlloc. Més que passejar, diguem, per donar una volta pel moll, estar a la mera i res més. I res més. I en el cine també ho deixàreu anar, lo d'anar en el cine? No, hi anàvem. Però llavors el meu fill, la Sofia, tenien 6 anys i ja no els deixaven entrar. Ah, carai, que no els deixaven entrar ells, ja. Hi anàvem, però el meu sogre venia i se'ls enduia de cine. Si feia poc, se'ls enduia a casa i li disparaven allí. Clar. I us agradava tota classe de pel·lícula, vos? Mana? Us agradava tota classe de pel·lícula o us agradava més? Llavors no hi havia tele. No es podia triar, no? No. Hi havia la pel·lícula que hi havia. Tenia una ràdio petitet i amb allò escoltaven les novel·les. En la ràdio. En la ràdio. Així mateix. I així on en recordeu la primera tele que la tinguereu, quan va ser o no? Quan havien casat a la penya. Sí, ja tinguereu... Van casar i ja van poder comprar una tele. Una tele, molt bé, bueno. No hi devia haver-hi gaires cases en televisor, eh? No, llavors, no. El vostre cotxe... Ai, perdó, el vostre home va tenir cotxe? No. No? No. I bicicleta o moto? No, ni bicicleta ni moto. Va, per anar en el moll no li feia falta, tampoc. No. Llavors, us agradava anar embarcada o no? Anàvem el dia de la Mare de Déu del Carme. No. 16 de juliol. De juliol. I llavors m'anàvem a la torreta. Sí, a l'Espalmador. I passaven 15 dies. 15 dies a l'Espalmador? Fèiem una tenda de campanya, en roba. Corria i feia com una casa, i posava alga, sí. I era el nostre nit. Carai! I això hi anava amb sus filles, també? En Sofia. Així. I passàveu 15 dies de vacacions? 15 dies de vacacions. Ells anaven a pescar. Claro, home, a dalt hi havia que menjar, no? Però anaven a pescar i venien, i llobaven les xerxes. Sí. I estar amb això abans de les vacacions. Bueno, hi havia més famílies que fessin el mateix? Mana? Hi havia més famílies que fessin sí, el mateix? Sí. Molta. Estava així. Així, a Torrada. Però llavors van començar a caer, no hi van deixar anar, clar. Els senyors d'allí. I ja no hi pogueren anar més? Ja no hi van anar més. Ja. I què hi feu els darrers 15 dies de juliol? Per exemple. Sí, anàvem el 18 de juliol cap allà. I feia... Anàvem a la professor, que hi havia professor, sí, que era la Mare del Carmen. El dia de la Mare del Carmen anàvem cap allà. Ja. Molt bé. Bueno, entenc que allí devíeu coure's vos el dinar i tot això, i el sopar. Sí, i no faig el dinar. El meu home m'ha dues peixonets.
i el que ho feien allà. I allí els homes es devien banyar, veritat? O no, a la platja, a la mà? No. Es devien banyar ells o no? Es banyar o no, tenien poc temps, vinc de dobar moltes... De dobar les xerxes, clar. Moltes xerxes. Vos sabeu nedar o no? Una miqueta poc. Una miqueta poc. Bueno, que aprenguéreu a la mà a nedar. A la mà, sí. Sí? I us hi deixaven anar? Perquè hi havia dones que potser no els deixaven anar sí, a la platja. Sí, no hi havia anar. Sí? A Vila on nedàveu, potser? A Talamanca o...? A Vila nedàvem darrere el muro. Ah, darrere el muro. Hi havia un mocinet que era blanc, blanc sí, diguem, eh? I allà hi havia moltes roques, però molts hi tiràvem. Ah, bueno. I les mares, els seus fills, on anàvem a dir, a nedar. Així és. De la platja dels Duros, vos en recordeu? Sí. Sí. Això ja no existeix, eh? No, això res tampoc. Això varen... I tot ho van llevar. Tot ho van llevar. Varen fer créixer el port i es carregaren aquesta platja. Tot ha canviat, que no farem el mateix. Sí, a vos a què us agrada més? La Eivissa d'ara o de quan éreu més jove? Jo, quan era més jove. No hi havia tanta gent per enmig? No, eh? No hi havia cap estranger. No, pocs ni devia haver. No, ningú. Allí, a buscar el pa, on el anàveu a buscar? A un forn que tenien cases de la nostra. Sí? De qui era aquest forn? Em recordeu? Un que li deien en Roget. En Roget? Manuel Roget. I a la peluqueria que hi anàveu? La peluqueria, anava, feia el suport moment i hasta que se'l tornava a desfer. Però voleu fer-ho a casa vostra o anàveu a... No, a la peluqueria. I qui era la vostra peluquera? Una que era en Esperança. En Esperança. Esperança. I el vostre home anava en el barber? El meu home anava en el barber. Sí, allà a la Marina n'hi havia uns quants de barbers. Aquí anava ell. Estava de vora... Quan li deien allà? Un hotel que ara no me'n recordo ja. Com se diu. Anava allí cada temps. Setmana. Sí. I botigues de roba i això? Botigues de roba i Can Casetes, que Can Casetes era de la banda que més de visit, però a Can Burgos, també. A moltes bandes, a Can Xinxó. Can Xinxó, sí. Tot això ara ja ha desaparegut, tot eh? Tot això ha desaparegut. I a comprar sabates on anàveu? A Can Prats. A Can Prats. A Can Prats, a mamà. Que bon comprava poquetes. Poquetes, no? Perquè llavors... Llavors les esportadanyes i unes sabates per diumenges i me'n duraven temps. Claro. Havíeu d'anar a missa cada diumenge, o no? No, no hi anàvem a missa. No hi anàveu a missa? No. Bueno. I teniu nets, o no? No. Sí, dos. Dos nets. Un net i una neta. I no sé si sou ja regüela o no? Encara no. No. Encara no. No. Bueno, s'ho prenen en calma. La neta és tan jove que ara s'estila això. I el net també. I el net no en vol de lots. Bueno, això ve quan ve. És que ara es retrasen les coses. Sí. Bueno. Idò, Joana, ja han fet la xerradeta? Bé, estic bueno, contenta. Moltes gràcies d'haver-vos no, sigut a la cadira. Igualment. I de la paciència que heu tingut. Oh. Però bueno. I que amb salut mos tornem a veure, que passeu molt bones festes de Nadal. Igualment. Que passeu també un bon any nou, que és sol dia. Gràcies per tot. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve amb un altre convidat de la cadira dels Ullos.